García Pimienta no va poder fer una bona primera meitat a Sant Adrià del Besòs i ho va pagar molt car. L'Espanyol s'ha de reconèixer, va fer un gran partit, un gran gol de Xuli. Amb la cama esquerra superava el porter blaugrana Àlex. Aquesta és una bona ocasió d'Isaac Cuenca, que xutava desviat. L'Espanyol marcava el segon gol gràcies a aquesta diana d'Álvaro Vázquez al minut 43. Centrada des de la dreta i Álvaro Vázquez que remata la xarxa. Gran jugada de Javi Espinosa, un gran slàlom que acaba en falta i una falta que en temps afegit aprofita Martín Rivarola per marcar, xuta per sota de la tanca. Se'n recorden d'aquell gol que va marcar Ronaldinho fa uns anys? Doncs similar, el xut de Martín Rivarola que donava esperances als jugadors blaugranes de cara a la segona meitat. Una segona meitat molt millor del Barça. El Barça va mereixer empatar, va tenir molt bones ocasions, en veurem algunes. Espinosa a punt de marcar, també Adrià Carmona que va entrar en aquest segon període. L'Espanyol va estar millor la primera part, s'ha de reconèixer, però la segona va ser millor el Barça. Però un golat, també ho hem de dir, una acció de xilena de Vázquez, va deixar el partit gairebé ja sense esperances pels de García Pimienta, tot i que el Barça fins al final va lluitar per intentar solventar la papereta. Més ocasions. Aquesta molt clara per Jonathan, l'asturià a punt de sorprendre el porter. Terron puja l'atac, pilota de nou per Jonathan i de nou es topa amb el porter. Ara la jugada és d'Isaac Cuenca i una nova oportunitat. Primer Jonathan i després Martín Rivarola, però no hi havia manera. El Barça ho va intentar, però no va tenir el seu millor dia.